final s'ha acabat aprovant. Aquest pla de transparència, com a punt primer, està bé ratificar la figura del president, en aquesta ocasió. I a partir d'ara hem de prendre totes les mesures legals per intentar donar a conèixer a la gent que aquí les coses s'han fet bé i que intentarem, si hi ha algun problema, solventar-lo i arreglar-lo, que és la nostra funció, perquè aquí som una entitat de dret públic. No puc fer l'anàlisi com a jurista que soc, perquè he estat involucrat en una cosa complicadíssima, que és demanar la dimissió, perquè si ho he filtrat, si no ho he filtrat. Jo crec que ara el que hem de fer és una relaxació de tots, mirar-nos-ho bé, veure cap on hem d'anar, i aquesta jo crec que és la nostra missió principal. Donar als... És un altre punt dels que he presentat avui, és donar a tots els nostres afiliats, que els 64 cellers i pràcticament els 2.000 pagesos, dir-los com anar les coses i com hem de solucionar. Jo crec que això és importantíssim, perquè la Terra Alta no surt escaldada, que diem nosaltres aquí, en un tema que potser és un tema menor, però que si no és menor l'hem de solucionar. Jo crec que avui hem fet el primer pas en la idea que hem de fer cap a la transparència. Jo és que a tot arreu on he estat, fa 9 anys que estic en una cooperativa, cada any hem tingut una auditoria, no ha hagut mai cap problema, mai ni un problema a l'auditoria, però en el cas que hagués hagut algun problema, el que has de fer és solventar-lo. I crec que aquí van quedar una sèrie de temes pendents. Vam tindre la desgràcia de la filtració o la sort al final, perquè potser moltes vegades potser hagués sortit un altre dia, i ara l'important és que va sortir, que en cap moment, i vaig repetir per activa i passiva, no va ser la meva filtració, o sigui, en cap moment jo he filtrat aquesta auditoria, però bé, qual moment que es filtre, ara el que hem de fer és intentar-ho arreglar. I jo torno a dir, 11 mesos per aconseguir un informe d'auditoria, està que li vaig demanar al senyor Celso Abad, d'Abad Salto Auditors, i que al moment de tindre-la, aquí hi ha una senyora, és la Vero, que li vaig passar, i li vaig dir, escolta, Vero, fes-me unes còpies que l'haig de repartir al Consell Regulador. I és el que vaig fer, vaig ficar damunt de cada cadira una còpia perquè la gent actués en conseqüència.